Estem molt contents d'inaugurar aquest tipus d'activitat, d'aquest webinar, en relació al grup de LinkedIn, que ara ja fa uns mesos que vam crear i que de mica en mica es va obrint pas, no només per oferir ofertes de feina i una mica intentar connectar gent que busca feina amb gent que n'ofereix. També volem agrupar antics alumnes de l'àmbit de Ciències de la Terra i del Medi Ambient i gràcies a la xarxa Alumni pretenem també de mica en mica anar oferint anualment un programa d'activitats de l'estil d'aquest webinar, que és la primera experiència en aquest sentit, i que espero que es consolidi. I avui aquí tenim amb nosaltres és la Meritxell Aulines. La Meritxell us la presento, és doctora en Geologia i professora agregada de la Facultat de Ciències de la Terra de la Universitat de Barcelona, que és la nostra universitat germana. I l'àrea d'estudi de la Meritxell és la petrologia i la geoquímica en terrenys volcànics. També fa docència i innovació docent en el Departament de Mineralogia, Petrologia i Geologia Aplicada i, a més, es dedica a la divulgació científica a través de la publicació de llibres, organització d'exposicions, xerrades i cursos de formació, entre d'altres. Actualment forma part del Consell de Redacció de la revista de l'AEPEC, de l'Asociación Española para la Enseñanza de las Ciencias de la Tierra, i és la responsable de la prova de Geologia i Ciències Ambientals a les proves d'accés a la universitat, a les PAU. Jo també formo part del grup de preparació d'aquesta prova i us puc dir que és un autèntic plaer treballar amb la Meritxell. I avui ens parlarà sobre una crisi sísmica als Campi Flegrei, que és una caldera volcànica activa molt a prop de Nàpols, menys aparent que no pas el Vesuvi, però potser tant o més perillosa. Però bé, això, en tot cas, ens ho explicarà la Meritxell, així que dono pas a la Meritxell quan vulguis. Estarem encantats de sentir-te. Bé, moltes gràcies al Lluís i a la Patrícia, Lluís, per haver-me convidat a fer aquesta primera xerrada. Així és que, quan el Lluís m'ho va proposar, em va dir: home, tu que escrius a vegades el Divulcat, allò que vas escriure sobre quan vas estar a Nàpols, doncs podria estar bé. Així que he preparat una presentació amb el mateix títol que vaig dedicar-hi al blog dins el Divulcat, que és Quan tot tremola. Podem pensar que això anirà una mica de terratrèmols, però diguéssim que és una mica més complex, tenint en compte que em dedico sobretot a tot el que fa als volcans. Per tant, us parlaré de terratrèmols, però us parlaré també molt de volcans i molt d'una zona que és molt bonica, és molt turística, probablement alguns de vosaltres hi haureu estat, que és la zona de Nàpols. És a dir, quan parlo de Nàpols, tothom pensa en aquesta ciutat que és molt bonica, però que alhora és molt caòtica. Alguns anys és més bruta que d'altres, però que és una ciutat que en algun moment o altre s'ha de trepitjar. I tothom que viatja a Nàpols, sempre quan mira una mica més cap al sud, del que seria la badia de Nàpols, sempre es fixa en un imponent volcà que sobresurt, que governa tota aquesta ciutat i tot el que seria aquesta àrea metropolitana, que seria el Vesuvi. I és que en el cas de Nàpols, en aquestes imatges podeu veure que la tenim situada aquí en el centre. Certament, l'imponent Vesuvi trobem que sempre està vigilant aquesta ciutat. I, de fet, el Vesuvi, de sempre, és el que hem tingut o hem considerat com un dels volcans més actius i més perillosos d'Europa, tenint en compte que, a més, l'última erupció va ser el 1944.
Però fixeu-vos que a Nàpols, a l'altre costat de la badia, hi ha tota una zona que potser és una mica menys coneguda, que es coneix com la zona de Campi Flegrei. Campi Flegrei, l'aspecte que té, és molt diferent al Vesuvi. Aquí, a diferència del Vesuvi, no estem veient un imponent volcà, sinó que el que estem veient és més aviat com unes certes depressions. Aquesta mirada ens fa moltes vegades subestimar la perillositat que pot arribar a tenir aquest mateix volcà, que va tenir una erupció, en parlarem després, l'última d'elles va ser el 1538. Anem a fer una mirada una mica més enllà, anem a veure el Vesuvi breument, perquè avui sí que m'agradaria parlar-vos més d'aquesta zona dels Campi Flegrei i explicar-vos una mica què passa en aquests Campi Flegrei. Abans, però, i per acabar de contextualitzar, dir-vos que, fixeu-vos que tenim aquí l'imponent el Vesuvi, aquest seria el con actual, això d'aquí seria l'estructura anterior que s'anomena somma. Per tant, tot el conjunt és el Somma Vesuvi, ha tingut diverses erupcions, i hem de tenir en compte que just el que serien a les vessants del volcà, que cada vegada sembla que construeixin més amunt, ens trobem que hi ha tota una zona on es considera que el risc que pugui ser afectada per una erupció volcànica és molt alt i se la coneix com a zona vermella. La zona rossa, que diuen ells, i que inclou 25 municipis i aproximadament uns 600.000 habitants. Ull, perquè aquí pràcticament no estem incloent Nàpols, sinó que aquí ens estem incloent molts municipis que prèviament ja havien estat afectats per erupcions del Vesuvi, com per exemple la mateixa Pompeia o Herculano. Si tenim en compte Nàpols com a ciutat, Nàpols té aproximadament 1 milió d'habitants i que, diguéssim, no és una ciutat molt ben estructurada i organitzada. Hem dit abans que la seva bellesa també rau en el fet que sigui tan caòtica. Si mirem a l'altre costat, que seria els Campi Flegrei, fixeu-vos que els Campi Flegrei, a les imatges que us he posat aquí, doncs, a diferència del Vesuvi, no estem veient que hi hagi un volcà que sigui imponent en aquest sentit, sinó que més aviat, per exemple, veiem que hi ha una sèrie de llacs. Tot això té un origen volcànic que explicarem una miqueta més endavant. I, òbviament, aquest origen volcànic i que actualment encara segueix actiu i que actualment també representa una perillositat, un risc per les persones, també té la seva àrea vermella, la seva zona vermella, la qual implica que hi hagin aproximadament uns 500.000, uns mig milió d'habitants que podrien ser afectats. Tinguem present que en tota aquesta àrea, gran àrea metropolitana, governada per aquests dos sistemes volcànics, com el Vesuvi i com els Campi Flegrei, tenim una població aproximada de 3 milions de persones. Per tant, aquí qualsevol activitat volcànica que hi pugui haver-hi en un futur, ja sigui més proper o més llunyà, s'ha de tenir molt en compte el nombre de persones que pot arribar a ser afectat. Però Pozzuoli és, diguéssim, una mica la capital d'aquesta zona de l'àrea dels Campi Flegrei. Pozzuoli és una mica la calma quan vol sortir del bullici de Nàpols, del caos de Nàpols, tendint-se a una molt petita ciutat, molt més tranquil·la, dintre del que es pot estar tranquil, diguéssim, en aquesta àrea de la Campània, extremadament bonica, amb una història que es remunta de fa milers d'anys i, òbviament, amb una gent i amb una gastronomia que tothom ho busca.
I, en certa manera, la meva experiència, que us explicaré en breu, em porta aquí a Pozzuoli, perquè, bàsicament, l'última estada que vaig fer a Nàpols, que va ser al maig del 2024, en aquell moment, aquells 10 dies que havia de passar a Nàpols, vaig decidir, juntament amb la meva companya, la Clàudia, que aniríem a Pozzuoli per tenir una mica més de tranquil·litat. De fet, anàvem a treballar, què més que poder tenir un apartament amb vistes una mica al port, al mar, i poder gaudir d'aquesta fantàstica ciutat. Bé, Pozzuoli, a part de la seva història i la seva cultura, diguéssim que geològicament també té un gran atractiu. És a dir, la gent que viatja a la zona de Nàpols, en qualsevol de les guies, sempre s'ha parlat d'una zona que treu fumaroles volcàniques, és a dir, que està escopint fum de vapor d'aigua principalment, però també sofre o inclús diòxid de carboni, que està emanant d'uns dels seus cràters, que seria el que trobeu aquí en aquest mapa, que s'anomena la Solfatara. D'acord? A part, també hi ha tendència a visitar un petit volcà, que és l'últim que va formar-se el 1538, que és el volcà de Monte Nuovo. A part de l'atractiu aquest geològic, si ens fixem una mica en aquest mapa, aquestes línies que veieu de color blau, el que ens venen a representar és l'estructura de tot el volcà. Fixeu-vos en aquest mapa, realment és d'unes dimensions enormes. Fixeu-vos que, a diferència del volcà que hem vist, que era el Vesuvi, que era amb un relleu positiu, si aquí ara poséssim un mapa de relleu, veuríem que també forma un relleu a vegades negatiu. I és perquè aquests Campi Flegrei no són res més que el que coneixem com una caldera volcànica, d'acord? En una estructura volcànica de les quals són les que tenen més capacitat de destrucció en el moment que hi hagi una erupció. Potser tindreu en ment altres calderes, d'acord? Potser la més coneguda, ja sigui perquè hi havia l'Oso Yogi quan feien els dibuixos animats, és la caldera de Yellowstone, d'acord? Però n'hi ha d'altres arreu del món que, afortunadament, tampoc entren en erupció tan sovint. Per fer-vos una mica la idea de com es forma, aquest no deixa de ser un volcà, però un volcà diferent a com ens els imaginem normalment aquells en forma cònica, us he posat un vídeo molt curtet. Aquí és d'una caldera dels Estats Units, que es diu la caldera de Newberry, d'acord? És només perquè veieu una mica com es forma. En aquest cas hi havia un relleu, abans de la caldera ja era un relleu volcànic. Si ens fixem en com era la cambra magmàtica, doncs a poc el magma va empenyent cap a la superfície, s'obren grans fractures i comença a sortir el magma amb una pressió molt alta. Això fa que, a mesura que va sortint tot el material volcànic, diguéssim que la cambra magmàtica cada vegada va quedant més petita, és a dir, més buida, i al final el que es produeix és com un col·lapse de tot el terreny, una mica en forma de pistó. Per això a les morfologies finals ens queden aquestes grans depressions. Inclús, posteriorment, poden haver-hi, com us fixeu aquí, erupcions una mica més petites. És a dir, quan tenim una caldera volcànica no sempre té per què estar associada a les erupcions, a grans erupcions. Pot combinar erupcions més grans i erupcions més petites. Bé, dit això, torna a sortir el mateix, perdoneu, a vegades això. Dit això, anem una mica més al tema de i què passa als Campi Flegrei? Per què avui ens has vingut a explicar els Campi Flegrei? Doncs, bàsicament, és per això. És a dir, si us fixeu en aquest mapa que teniu aquí, Pozzuoli, que seria aquesta capital que hem dit dels Campi Flegrei, fixeu-vos que ja no surt ni les lletres en aquesta figura. Per què? Perquè veieu tot de rodonetes que pràcticament la cobreixen. I és que aquestes rodonetes el que venen a ser són terratrèmols. Terratrèmols
de diferents magnituds. N'hi ha molts que són molt petits, és a dir, 0, però també n'hi ha de 1, de 2, de 3 i inclús una miqueta més de 3. Aquest és un exemple. Aquests són tots els terratrèmols que hi ha hagut en aquesta zona fins ahir. D'acord? És a dir, en aquest cas, l'últim, en el moment que jo vaig mirar-ho, l'últim que tenim també està aquí, a aquesta zona de Pozzuoli. Per tant, són del 2025. Per tant, és a dir, òbviament hi ha molts terratrèmols que no són sentits. És a dir, la gent no els nota, perquè tenen magnituds molt petites, però hi ha d'altres terratrèmols que sí que la gent els nota i els nota contínuament. Per tant, comencem-nos a fer una idea de com viu el dia a dia la gent que viu a Pozzuoli o a l'entorn. Vaig una mica enrere, és a dir, passo al 2024, perquè el 2024, òbviament, si aquí el 2025 veiem terratrèmols, fixeu-vos que el 2024 també en veiem moltíssims d'aquests terratrèmols i fixeu-vos que veiem forces boles, que són molt grans i que això ens vol dir que són terratrèmols d'una magnitud, d'una energia més gran, més superior. En una estrelleta us he marcat el terratrèmol que hi va haver-hi el 20 de maig del 2024, que es va produir aproximadament a les 6 de la tarda i que ves per on era just el dia on la meva companya, la Clàudia i jo, érem a Pozzuoli, érem allà. Va ser el terratrèmol de magnitud 4,4, després explicarem què vol dir amb una profunditat de 2,6 quilòmetres i, per més INRI, aquest va ser el terratrèmol més potent dels últims 40 anys a Pozzuoli. D'acord? Ara us faré una mica la crònica d'una mica com van anar aquests terratrèmols que més o menys se sentien o no se sentien i com vam viure nosaltres els terratrèmols a Pozzuoli en aquesta franja de pocs dies. I després ja explicarem el perquè d'aquests terratrèmols, però us voldria transmetre no només la part geològica, sinó també una mica la part de reflexió social i del panorama que tenen les persones que viuen allà. Bé, per fer-ho, aquí teniu una mica la cronologia d'aquest 20 de maig. Òbviament, només el dia 20 de maig hi van haver-hi algun centenar de terratrèmols, repeteixo, molts dels quals no eren sentits per la població, però sí que us he posat aquí els principals que sí que van ser sentits per la població. D'acord? Jo recordo la matinada del 20 de maig despertar-me mentre era al llit i vaig pensar, hòstia, això tremola. Però vaig pensar, ui, ho ha somiat. I l'endemà, parlant amb la Clàudia, li vaig dir, Clàudia, tu que això es va moure i em va dir, jo no he sentit res. Bueno, i no li dones més importància. Aquell dia del 20 de maig, nosaltres, com a geòlogues, ens anàvem a treballar amb els companys de l'Osservatorio Vesuviano, que s'encarreguen de tot el monitoratge d'aquesta zona. Vam anar a passar els dies, ja veiem una mica la cara de preocupació, però bé, llavors el que vam fer va ser al migdia, vam decidir treballar des del nostre apartament, era un tercer pis, des del nostre apartament i que ja tornaríem l'endemà. Quan ja eren gairebé les 6 de la tarda i mentre estàvem treballant va començar una sacsejada en la qual va caure el raspall de dents que tenia la Clàudia, és a dir, una llibreta que tenia a la taula va caure a terra, però bueno, és allò, van ser com uns segons, que a vegades van ser una mica, notaves una mica llarg, però va ser, ostres, aquesta ha estat forta. I és que aquesta era el terratrèmol que va tenir lloc a les 17:51 i que va ser d'una magnitud de 3,5. En veure això vam dir, bueno, potser fem una cosa, deixem de treballar i anem a donar un vol, anem a fer un vol, anem al lungomare, així també ens toca una mica l'aire. I just quan estàvem a les escales de l'apartament, repeteixo, estàvem en un tercer pis, va començar aquest terratrèmol
molt més fort, d'acord? Perquè si bé els números aquí sembla que passar de 3 a 5 a 4 en 4 no és gaire, realment l'energia és molt superior. Compteu també que ens trobàvem en un tercer pis. Per tant, és a dir, a més alçada, més notarem tots aquests moviments. La paret, el guix de la paret ens queia, tot tremolava, vam baixar com vam poder. Jo recordo que jo en aquell moment no vaig reaccionar, em vaig quedar parada, va ser la Clàudia més que em va estirar, i ens en vam anar al carrer. El que veies era els revestiments de façanes que havien caigut, molta pols, i tothom cridant, a més els napolitans, tothom cridant i anant cap a una zona al descobert, que hi hagués una plaça, saps, amb pocs edificis al costat. Òbviament, allà hi vam estar una bona estona. Hi van haver-hi altres terratrèmols, la majoria d'ells no sentits, però algun, com per exemple aquest de les 7, de 7:15, que es va sentir una miqueta, però semblava que la cosa, vulguis o no, s'anava calmant. Llavors, en aquest punt, i això va ser iniciativa meva, a vegades jo tenia l'ordinador a dalt i volia recuperar l'ordinador, l'altre m'era igual, però l'ordinador el volia sí o sí i el meu monedero. Era el que ho tenia en ment. I com que semblava que tot s'estava calmant, vam decidir tornar a pujar, juntament amb els propietaris, que ens van venir una mica a rescatar-nos. En el moment que vam pujar i que recollíem les coses, comença un altre terratrèmol amb l'espant que ja portàvem a sobre i en comença un altre de 3,9, que no va ser pas poca cosa. Diguéssim que els nervis allà i l'ansietat, l'angoixa, encara va ser molt superior. Vam tornar, els crits encara eren més forts de la gent, és a dir, tot es magnifica. D'aquesta manera ja ens vam quedar a la plaça i allà a la plaça, gràcies als propietaris que ens van venir a buscar i ens van portar fora de Pozzuoli a casa seva, on ens hi vam quedar un parell de dies més abans de retornar a Barcelona. Però si nosaltres aproximadament a les 8 ja marxàvem, encara la gent que es va quedar va haver de sentir a les 9 del vespre un altre terratrèmol d'una magnitud important, tenint en compte el contorn, l'entorn, les característiques d'aquests terratrèmols i en el lloc on es produeixen. Per tant, ara el que us vull passar és una mica les imatges. Ara la imatge que us passaré és d'un terratrèmol, no era de l'apartament on érem nosaltres, això ho va gravar una càmera d'una casa, per tant, pensem que és una planta baixa, vol dir, està a peu de carrer, i com això es magnificaria si estiguéssim en un pis més elevat. En aquest cas, el terratrèmol a què es correspon seria ja més aviat el terratrèmol de, si no m'equivoco, aproximadament és ara no sé si és el de 3,9 o el 3,9 o el 3,6, vull dir, no és el de 4/4. Però la gent, diguéssim que ho va viure d'aquesta manera. Ja ho veieu, són només uns segons, però la por i el desconcert que provoca és impressionant. És impressionant. Jo no havia viscut mai cap terratrèmol així i realment impressiona moltíssim. Què ens vam trobar quan vam baixar? Doncs el que et trobes és les situacions de gent que intenta sortir d'allà on són, d'anar-se'n a espais oberts, veus una mica de desconcert, veus desperfectes, com per exemple aquest pal de la llum que havia caigut. Veureu també just ara al principi com a l'inici del vídeo se senten crits. Per què? Perquè té lloc un altre, ells en diuen una escossa, té un altre lloc, un altre pols d'aquests de sismicitat i la gent encara s'espanta més. I aquí veureu una mica com la gent intenta posar-se una mica a lloc protegit. Sí, però m'ha anat...
fixeu-vos que aquí la càmera i tot s'ha mogut, amb aquest crit és perquè hi ha hagut més moviment, la gent té tendència sempre és anar carrer avall fins a zones ben obertes, molt de desconcert, molts de plors, molta angoixa, a vegades no sabies ben bé on anar i et senties realment molt aïllat, molt sol. És que una cosa va mancar en aquests moments era la presència de bombers o de policia, allà pràcticament no hi havia ningú. És a dir, molta angoixa en aquest sentit. I nosaltres, dintre de tot, a veure, érem unes simples passants, en aquest sentit vam marxar, vam tornar a casa, per tant no teníem cap problema. Aquí teniu unes quantes imatges de la gent concentrada en espais oberts. Es van fer com uns campaments d'emergència, òbviament en alguns llocs sí que hi havia la policia municipal. I què va passar? És a dir, tota la gent que tenia cotxe doncs van bloquejar totes les sortides amb el cotxe perquè allà era campi qui pugui. És a dir, marxem tant com puguem i ben ràpid, d'acord? Llavors, clar, aquí veies una mica tota la problemàtica de com es gestiona una crisi com aquesta. És a dir, qui quedava allà? Doncs quedava la gent més vulnerable, principalment persones grans que no tenien ningú ni enlloc per anar i es quedaven allà a la plaça. Tota la gent que tenia cotxe intentava marxar, però tampoc veies que hi havia una organització, sinó que estava tot molt col·lapsat. Però bé, això en tornarem a parlar després. Només per fer-vos veure, això són algunes fotos que es van fer en el pis on estàvem just abans que hi hagués el segon terratrèmol que vam viure a dins del pis, intensament, d'acord? Aquí veieu, poden semblar només que són algunes esquerdes menors, però realment quan els bombers van passar per fer la inspecció, en el que seria, és una segona planta, però és un tercer, vull dir, aquí el que tindríem és que ho van tancar, per què? Doncs perquè tenia danys estructurals que s'havien d'arreglar abans que ningú pugui tornar en aquell apartament, d'acord? Per tant, vull dir que els danys van ser importants. I tot això, és a dir, tot això que va passar, aquesta sismicitat, que no és una sismicitat explosiva d'aquest maig que vam estar-hi, sinó que ja veieu, això ha tingut una continuïtat inclús en el 2025, això a què ho hem de relacionar? Doncs bé, això d'aquí ho relacionem amb un fenomen que s'anomena bradicisme. Aquest fenomen del bradicisme, ara tindrem una persona aquí que ho explica molt bé, ho diu en italià però ho explica molt bé. Fixeu-vos que és un terme que ja surt, òbviament, a qualsevol diari italià ho tenen ja com un terme geològic inclòs en el seu llenguatge, i inclús quan hi va haver-hi aquest eixam sísmic, fixeu-vos que inclús amb mitjans de comunicació d'aquí a casa, doncs també es va parlar del famós bradicisme. En què consisteix aquest bradicisme? Aquí tenim a un professional de la protecció civil que intenten explicar a la gent què és el bradicisme, i ara en parlarem. Terremoto lento. Letteralmente è questo il significato del termine bradisismo o bradisisma, che dir si voglia, che deriva appunto dall'unione delle parole greche bradis, lento, e seismos, scossa, terremoto. Si tratta di una deformazione del suolo che alterna fasi di lento abbassamento a fasi di sollevamento più rapido. Queste fasi di sollevamento rapido sono spesso accompagnate da numerosi terremoti, che generalmente non raggiungono magnitude elevate, ma che, essendo molto superficiali, sono facilmente avvertite dalle persone e possono provocare danni a edifici e infrastrutture. Bé, ho diu en italià, però crec que s'entén força bé. Aquest fenomen del bradicisme, perdoneu, aquí, aquest fenomen del bradicisme, doncs certament el que ens diu és que és un
un aixecament del terreny, és a dir, hi ha períodes en el qual el terreny s'infla i hi ha períodes en el qual el terreny es desinfla, d'acord? I això és com a conseqüència de l'activitat magmàtica que tenim a sota. És a dir, a sota del Vesuvi, de l'Escampi Flegrei, perdó, tenim una cambra magmàtica. Una cambra magmàtica en la qual tenim magma que s'està acumulant i aquest magma que s'està acumulant exerceix una pressió, d'acord? Aquesta pressió que exerceix el que fa en certs moments és fer aixecar el terreny i en certs moments el que fa és com desinflar-lo. És com si fos que la caldera respira, no? Hi ha moments que agafa aire i hi ha moments que treu aire. I això, aquest fenomen del bradicisme ens explica aquests terratrèmols que hem anat sentint. Potser alguns de vosaltres pensareu, ostres, que exagerada, no? Perquè jo us ho dic, és a dir, el dia que vaig patir el terratrèmol, vaig trucar a casa i vaig dir, ostres, és que ha estat un terratrèmol de 4,4 i em van dir, però això no és tant. Bueno, no és tant, depèn on siguis, d'acord? Llavors, tinguem present que quan nosaltres mirem la magnitud d'un terratrèmol, òbviament que ho mesurem amb l'energia que s'allibera. Però, clar, aquesta energia que s'allibera en superfície no t'arriba de la mateixa manera si estàs a 2 quilòmetres de profunditat o si estàs a 15 quilòmetres de profunditat. A més profunditat, que implica que les ones sísmiques arribaran més atenuades, d'acord? Fixeu-vos que quan us he parlat anteriorment, us he fet la cronologia, tots els terratrèmols que vam sentir eren terratrèmols que es trobaven entre 2 i 3 quilòmetres de profunditat. Això és molt poc. Això és molt poc. I a més us diré, on estàvem la Clàudia i jo, estàvem a menys d'1 quilòmetre de l'epicentre. Per tant, pràcticament nosaltres érem aquí. Érem just, és a dir, havíem anat a passar l'experiència tranquil·la i ens vam trobar tot el contrari, d'acord? Llavors, tots aquests terratrèmols se senten, tot i ser a priori, que podem pensar de magnituds no tan grans com els que ens donen per moviment de falles, d'acord? Però que són terratrèmols que són molt somers. Per tant, se senten molt i tenen la capacitat de danyar moltíssim totes les infraestructures, d'acord? Però el bradicisme, tal com ens l'ha definit el senyor de la Protecció Civil, no només ens inclou els terratrèmols. Fixeu-vos que ha anat parlant del que seria aixecament i enfonsament del terreny. Doncs això és el que succeeix també. És a dir, és un dels problemes principals que tenen en aquesta zona. Fixeu-vos aquí en el campi Flegrei, en aquesta gràfica d'aquí, el que trobeu és els centímetres, d'acord? Això és variacions de cota en centímetres, i aquí fixeu-vos que hi ha les dades representades des de l'any 2000, d'acord? Fins actualment el 2025. El que estem veient és aquest nivell, aquesta corba que m'està representant com ha anat variant la cota, el del terreny, és a dir, com ha anat canviant l'alçada on es trobava aquest terreny. Fixeu-vos que especialment és des del 2005 fins a l'actualitat. El terra s'ha elevat quasi 1,40 m. Això és una barbaritat. Llavors, ja només per les infraestructures i tenint en compte que és una zona densament poblada, patir tot aquests seguits de terratrèmols, més en aquest cas una elevació de gairebé 1,5 metres, aquí m'estic passant, però és moltíssim. És a dir, és una passada i veureu com es tradueix això en algunes imatges de la mateixa ciutat de Pozzuoli. En el que veiem aquí en aquestes imatges són mesures que es prenen a través d'un sistema de satèl·lits per tenir una navegació global que et van mirant quines són els canvis de posició, en aquest cas del terreny, tant pel que fa en l'alçada com pel que fa en l'horitzontal. Fixeu-vos que pel que fa a l'alçada, la màxima es troba a on? A Pozzuoli. D'acord? És a dir, és el cor dels Campi Flegrei i on actualment hi ha la deformació
més gran. Penseu que només a la ciutat de Pozzuoli hi viuen 80.000 persones. Només a la ciutat de Pozzuoli. D'acord? Per tant, la magnitud de la tragèdia aquí és molt gran. Fixeu-vos també que us he marcat que aquesta corba, només des de, és a dir, entre el 2024, què va implicar el 2024? Doncs que hi hagués un alçament de 20 centímetres. I això és molt. És molt, sobretot quan pensem en termes més enginyerils. D'acord? I que tinguem present que hi ha moltes estructures que no estan preparades per això. Aquí ens podem pensar per això de dir, bueno, però això és un fenomen que passa actualment només? No. És a dir, el bradicisme es coneix ja des de l'època romana. És a dir, la caldera dels Campi Flegrei fa milers i milers i milers i centenars de milers d'anys que hi és. I, de fet, els romans ja sabien que hi havia aquests canvis. Per tant, és a dir, està registrat almenys des d'època romana. I com ho feien abans? Perquè abans no hi havia els satèl·lits. Com ho sabem d'aquests episodis de bradicisme, d'aixecament o d'enfonsament del terreny? Doncs a Nàpols hi ha una zona arqueològica que es coneix com el temple de Seràpide. És mal anomenat temple de Seràpide perquè es pensaven que era un temple originalment grec, però resulta que és un mercat romà, que té 3 columnes principals, d'acord? I en aquestes 3 columnes principals hi ha a diferents nivells, hi ha forats causats, que els han causat mol·luscos que viuen en la zona intermareal. D'acord? Per tant, la presència o absència d'aquests mol·luscos en els diferents nivells els ha donat una idea de com ha anat l'aixecament i l'enfonsament, és a dir, de quan hi ha hagut períodes d'aixecament i quan hi ha hagut períodes d'enfonsament del terreny. I amb això s'ha pogut reconstruir, en certa manera, òbviament que com més a l'actualitat estem, més bona reconstrucció tenim. Però ja només amb això s'ha arribat a poder reconstruir que des dels inicis de la història, fixeu-vos que tota aquesta zona de Pozzuoli va experimentar, diguéssim, un enfonsament, d'acord? Fins que tenim l'erupció del Monte Nuovo, el 1538, que jo us he dit que era l'última erupció que havia tingut lloc. Aquí vam tornar a tenir, diguéssim, vam tenir una zona molt potent d'aixecament del terreny, que va acabar amb una erupció volcànica. Però no sempre té per què acabar amb una erupció volcànica. Certament, fixeu-vos que ja en períodes gairebé arribant a partir aproximadament del 1950, s'ha començat ja amb aquesta escalada, amb una mica esglaonada de canvi en la tendència de dir ja no es produeix tant un enfonsament, sinó que cada vegada anem a nivells superiors. Fixeu-vos, doncs, que aquí tenim unes grans crisis d'aixecament a l'entorn dels 1970 i a l'entorn del 1982-83 va ser aproximadament. Què tenim? Doncs fixeu-vos el 1930, en el qual aquí tenim que encara hi havia molta aigua, d'acord? El 1970, tot i que veiem al terra que encara es veu el reflexe del cel a l'aigua, i actualment, òbviament, està ben sec. D'acord? Per què? Perquè el terreny, en tot aquest temps, i degut al bradicisme, ha anat pujant. Com ho veiem nosaltres? És a dir, quan tu vas a Pozzuoli, la primera cosa que t'estranya quan vas al port i arriben aquests vaixells, que moltes vegades venen de les illes veïnes d'Ischia, venen de Capri, és que quan atraquen al port, fixeu-vos que la passarel·la no va cap avall, sinó que va cap amunt. És a dir, han de remuntar els cotxes per poder sortir de la passarel·la. Això és una de les conseqüències del bradicisme. I si tenim en compte que en tot aquest temps, des del 2005 fins al actualment fins al 2025,
tenim un augment de quasi bé 1,40 m, això es nota. És a dir, òbviament que es nota en el dia a dia. Aquí tenim una zona, al costat del port, és una dàrsena, i fixeu-vos, aquesta és una imatge antiga en la qual teníeu totes les barquetes, tot ple d'aigua, llavors s'encaminaven cap al port, i aquesta és una foto més actual. Pràcticament està sec. Per què? Perquè el terreny ha pujat. I fixeu-vos també que el fet que vagi pujant, inclús es van descobrint temples i altres infraestructures que havien quedat en el seu moment ennegades per l'aigua, pel mar, d'acord? I ara amb aquest aixecament es van trobant infraestructures que no s'havien contemplat. Per tant, des del nivell històric també ens aporta certa riquesa. Fixeu-vos que hem parlat de la deformació, hem parlat dels terratrèmols, però hi ha una altra cosa important, i és que en aquest bradicisme també tenim l'emissió de gasos. Potser a alguns de vosaltres us sona el nom de la Solfatara. Era un dels llocs turístics on la gent de Pozzuoli, que l'anava a visitar, la gent de Pozzuoli, no, els turistes anaven quan anaven a Pozzuoli, perquè abans estava obert al públic i es podia visitar. El 2017, per això, hi va haver-hi un accident en el qual van perdre la vida 3 persones, si no m'equivoco, i llavors es va clausurar, d'acord? Ara seria impensable perquè ara mateix també és de les zones més actives. Tan actives en les quals es nota que hi ha hagut canvis també en l'emissió de gasos, és a dir, amb les concentracions d'aquests gasos i també amb el volum. Fins a tal punt que actualment, a 5 de març del 2025, estan tenint problemes seriosos amb els gasos perquè hi ha més emissions i aquestes emissions més altes, i tenint en compte que hi ha gasos que són molt més densos que no pas l'aire, doncs com el CO2, implica que poden quedar com emmagatzemats en llocs baixos i que, per tant, poden produir intoxicacions i, si no, la mort. De fet, aquests dies inclús han tancat escoles. D'acord? Això ha passat des de finals de l'any passat. D'acord? Quan hi vam ser nosaltres al maig no hi havia aquesta causa afegida. De gasos n'han sortit sempre, i l'olor a sofre és impressionant. Bé, tal és així que inclús els mateixos de Protecció Civil fan un vídeo actualment per explicar com la gent s'ha de comportar. Aquest potser va adreçat una mica més a joves. Tutta l'area dei Campi Flegrei è caratterizzata dal bradisismo, ma la zona maggiormente interessata comprende parte dei comuni di Pozzuoli e Bacoli e alcuni quartieri di Napoli. Nell'area possono verificarsi terremoti sotto forma di sciami sismici e emissioni di gas dal suolo. Alcuni di questi, in concentrazioni elevate, possono essere pericolosi per la salute. Per questo, se vivi in queste zone o le visiti, devi sapere come comportarti. Ecco qualche dritta per una crisi come questa. Consulta le fonti istituzionali per restare aggiornato sulla crisi bradisismica in atto e, più in generale, sul rischio vulcanico che interessa l'area dei Campi Flegrei. Non andare in cantine, garage o altre zone ribassate. È proprio lì che possono accumularsi i gas vulcanici. Non dormire in locali interrati o nei seminterrati. Evita le aree vicine alle emissioni di gas vulcanici. Bé, veieu, doncs, diguéssim que el problema és seriós. No sabré passar la diapositiva, jo ara. Bé, per què el bradicisme? És a dir, a què relacionem tot aquest bradicisme? Òbviament he parlat anteriorment de que tenim cambra magmàtica, una cambra magmàtica que la tindríem representada aquí en aquesta zona. Fixeu-vos que aquí tenim com ha anat evolucionant aquesta cambra magmàtica, és a dir, entre el 2007 i 2011 podíem tenir que aquesta cambra estava aproximadament a uns 6 quilòmetres, d'acord? Actualment, els estudis que s'han fet és que aquesta cambra ja estaria a l'entorn dels 4 quilòmetres o menys, d'acord? Què tenim? Aquestes cambres magmàtiques, aquesta cambra magmàtica ve alimentada contínuament per magma i, òbviament, gas que prové d'una zona
més profunda que es podria trobar a 8 quilòmetres. Per tant, aquí cada vegada anem, és com si anéssim injectant líquid i cada vegada el que fem és més pressió sobre tot el material que tenim per sobre. El fet que fem més pressió sobre el material que tenim per sobre i a més estem transmetent molta calor, què fa? Fa que en tota aquesta zona hi hagi un sistema hidrotermal, és a dir, tenim l'aigua freàtica que s'infiltra i tenim aigües subterrànies que també en contacte amb el magma únicament amb la calor i amb l'alliberació de gasos, doncs, òbviament, aquest sistema hidrotermal s'ha de desgasificar, és a dir, ha de sortir tot això a la superfície perquè, si no, el que fa és augmentar molt la pressió. I degut a que s'augmenta aquesta pressió, es produeixen els terratrèmols, perquè alhora, diguéssim, tenim aquesta deformació del terreny en superfície. Per tant, fixeu-vos que en aquest cas, tot el que seria els terratrèmols que veiem a Nàpols, a Pozzuoli, no són terratrèmols clàssics, que sempre ho lliguem a la tectònica de plaques, sinó que aquí ho lliguem al vulcanisme. D'acord? Dit això, anem a les últimes diapositives perquè em sembla que ja m'allargo massa. I aquí només us vull fer un incís. És a dir, ho hem anat dient a la zona on ens trobem. Només recordar-vos que quan parlem de risc, qualsevol risc geològic, d'acord? Aquí em centraré molt, diguéssim, en el que és el risc volcànic, però és la conjunció d'una sèrie de paràmetres que s'han de tenir en compte per poder definir aquest terme de risc. Un seria el perill, que és la probabilitat que hi hagi, en aquest cas, una nova erupció. Un altre seria l'exposició, és a dir, com les infraestructures, és a dir, com nosaltres i les infraestructures i els béns materials i personals estan exposats, d'acord, a aquest perill. I després tindríem la vulnerabilitat, és a dir, com de vulnerables, és a dir, com de fàcil pot ser que acabem tenint problemes i molts danys si es produeix aquest fenomen, d'acord? Tenint en compte això i amb tot el que hem explicat, fixeu-vos que hem dit que l'última erupció va ser el 1538, hem dit que actualment en aquesta zona vermella hi ha aproximadament 500.000 habitants. Hem dit que, no hem dit, però ho diem ara, que en aquesta zona més groga tindríem 800.000 habitants, d'acord? Vull dir, això ja és moltíssima gent. I a més, si tenim en compte que molt recentment, jo crec que ha sortit avui això, ha sortit un mapa sobre la vulnerabilitat de les infraestructures a aquesta zona de Pozzuoli. Els quadradets més foscos indica més vulnerabilitat, d'acord? I els que ja no tenen res és perquè o no hi ha construccions, òbviament, estem enmig d'un llac, o realment són infraestructures que poden ser molt resistents. Llavors, fixeu-vos que hi ha molts quadradets que són marró fosc i marró clar, d'acord? Que serien zones molt vulnerables. I fixeu-vos la percepció que té la gent sobre la vulnerabilitat, que inclús el cap de la Protecció Civil va sortir i va dir que si es dona un terratrèmol que sigui d'una magnitud de 5 o inclús superior, diu, els edificis cauran i començarem a comptar morts. D'acord? Per tant, diguéssim que la preocupació és màxima, d'acord? Llavors, i ara què? Òbviament, per un cantó tenim la feina dels científics, és a dir, què fem els científics aquí? I d'això se n'encarrega l'Osservatorio Vesuviano. I l'Osservatorio Vesuviano s'encarrega de tenir monitoritzat tots els paràmetres que puguin ser indicatius d'una nova erupció volcànica als Campi Flegrei, d'acord? He posat la foto del director perquè, a part que és amic meu, realment aquest temps està fent una feina increïble de didàctica, d'explicar tota la problemàtica perquè la gent sigui conscient. I, òbviament, en el centre de monitoratge sísmic, com teniu aquí, com en diferents punts, diguéssim, de la zona que podria ser afectada, hi ha càmeres tèrmiques,
es fan mostrejos dels gasos, també al golf de Pozzuoli, diguéssim, també es fa un monitoratge sobre els gasos de l'hidrotermalisme. Vull dir que en aquest sentit, científicament, s'està fent la feina i s'ha fet sempre la feina amb els mitjans que es tenia. Una altra cosa és, clar, la feina no s'arregla només amb els científics. A partir d'aquí hi ha d'haver-hi les autoritats competents que realitzin els plans d'evacuació. I per molt que creieu que aquesta zona és evident que és una zona altament activa i que en qualsevol moment hi pot haver-hi una erupció, doncs que ja tindran uns plans d'evacuació muntats. Doncs dir-vos que el pla d'evacuació actual el van fer el setembre de l'any passat. D'acord? Per tant, fixeu-vos a quin punt estem. Actualment, què es contempla? I no entraré, perquè si no m'allargaria molt. És a dir, es contempla que tota la gent que podria estar afectada, sobretot aquells que formen part de la zona vermella, poguessin ser recol·locats en diferents llocs d'Itàlia. Per exemple, és a dir, la zona han fet com és a dir, d'ajuntar, d'agermanar, un agermanament amb altres llocs. Per exemple, la gent de Pozzuoli doncs els agermanen amb la regió de la Lombardia. Per tant, què voldria dir? Que la gent de Pozzuoli se n'anirien tots cap a la Lombardia, d'acord? És a dir, anirien distribuint tota la gent a diferents llocs del territori. Sí? Això és el que es pretén. Una altra cosa és la realitat. I també, en el cas que hi hagi d'haver-hi una evacuació, es preveu que aquesta evacuació es pugui fer en 72 hores, d'acord? I en diferents zones per trobar-se, perquè la gent sigui evacuada. Jo, sincerament, tinc els meus dubtes. Tinc els meus dubtes perquè per l'estructura, per l'organització que tenen allà i perquè, si bé tu pots preveure que més o menys l'erupció és imminent, exactament no saps quan serà. I el problema que també hi ha és la gent com ho viu. Escolta, la gent no vol marxar de casa seva. Òbviament que no volen marxar, tenen molta por. I fa temps que estan vivint amb una por i una angoixa constant. Ara també s'han posat a disposició de la gent, s'han posat psicòlegs. Ara. Però és que hi ha gent que està molt, molt desgastada i sense recursos per poder tirar endavant. Així que ho deixo aquí. Us dono moltes gràcies per haver assistit i bé, si teniu preguntes, comentaris, si voleu que parlem d'altres zones, doncs aquí estic, cap problema. Gràcies.